Hola, soc el Sergi Muñiz, musicoterapeuta de la Fundació Vall Paradís, i us explicaré com treballem la musicoteràpia des de diferents centres que tenim a la Fundació. La musicoteràpia és la utilització científica de la música i de tot tipus d'activitats musicals en un procés interpersonal per facilitar canvis de conducta en aquelles persones que pateixen de problemes físics, cognitius i o socioemocionals. Aquests canvis de conducta tenen com a objectiu mantenir, recuperar i o millorar l'estat de salut de les persones perquè puguin ajustar-se millor a la societat on viuen. L'objectiu de la musicoteràpia és més funcional que recreatiu, ja que parteix d'uns objectius terapèutics concrets, els quals arribem a aconseguir-los mitjançant l'ús terapèutic de la música. El que es pretén és assolir el nivell òptim de funcionament de les persones en el seu entorn immediat en la seva vida diària. Per això, és molt important que el musicoterapeuta estigui format i acreditat a nivell universitari. Des de la Fundació Vall Paradís treballem la musicoteràpia partint de la base que és una teràpia no farmacològica i complementària a altres disciplines. La música exerceix influència i facilita la connexió entre els dos hemisferis i això fa que puguem arribar a àrees de la persona on altres teràpies no poden. La finalitat de la musicoteràpia no es centra en els aspectes estètics de la música ni en el producte artístic, sinó en tot el procés terapèutic. Per això és important conèixer i recollir la història musical de la persona i conèixer la música significativa. La flexibilitat de la música ens permet adaptar-nos a les necessitats, a les capacitats i habilitats de la persona i això ens permet realitzar un treball més individual i personalitzat. La música exerceix influència i té uns efectes en les diferents àrees de la persona que són les que estem treballant des de la Fundació Vall Paradís, a nivell cognitiu i comunicatiu, a nivell físic, a nivell socioemocional i a nivell espiritual. Actualment no existeix cap dubte del potencial terapèutic de la música, ja que afecta a l'estat d'ànim, la conducta i el benestar de les persones, modificant estats fisiològics i psicològics del nostre organisme.